elegim un gran equip. Proposem gent preparada, lluitadora, honesta, d'esquerres, catalanistes, del primer a l'últim, perquè aquest partit és un partit d'ampli espectre, un partit plural, amb gent preparada, honesta, capacitada, amb mèrits, els que van a la llista, els que hi són a la llista, i també molts que no hi són a la llista, però que tenen també els mèrits, la capacitat, la solvència i el compromís, com molts que hi van, com molts que hi són. I també, en aquest sentit, ho vull assenyalar. Mireu, el nostre compromís en aquest sentit és ferm. I crec que es tracta de que tot el partit, el conjunt de la família socialista, caminem en aquest mateix sentit. Avui tenim un país millor preparat per afrontar els reptes del present. Els reptes del present i del futur, del que teníem en l'any 2003. Millor preparat. Fins i tot l'economia, les nostres empreses estan millor preparades, malgrat la crisi, perquè moltes han fet els anys. El país té millors infraestructures, millor formació. I mireu, ho hem aconseguit a través d'aquest gran esforç inversor, mitjançant la priorització de les polítiques socials, d'acord amb els sectors econòmics i socials, perquè hem mirat de fer les coses amb diàleg, amb complicitat, amb els sindicats, amb els empresaris, amb el territori, amb una aposta clara també per a l'equilibri territorial. Nosaltres sí que ens preocupa l'equilibri territorial. Per això hem fet un aeroport a Lleida. Convergència no l'hagués fet. Per això hem fet hospitals allà on segurament ells deixen ben a les clares que no els hauríem fet. Perquè, entre altres coses, per nosaltres l'equilibri territorial i l'equilibri social són coses que van unides. La cohesió territorial i la cohesió social.